Un total de 17 hotels seran els que es veuran més afectats pel projecte de reforma de la platja de Palma. Alguns es bocaran per complet i d'altres hauran de fer reformes importants. Els afectats viuen el procés entre la incertesa i la indignació. Denuncien sobretot falta d'informació. Aquest document, al qual ha tingut accés Televisió de Mallorca, conté la llista d'hotels afectats per la reforma integral de la platja de Palma. Tal com podem veure al mapa, es tracta d'un grup important d'establiments hotelers. En total són 17 els que patiran canvis més o manco dràstics. De fet, 12 podrien ser demolits i la resta reformats. La majoria són de 3 estrelles i de 2 només n'hi ha 2 que tenen una estrella. Un d'ells és l'Hostal Lido. El seu propietari va deixar Argèlia per muntar aquest establiment fa 25 anys i ara està totalment desconcertat. L'única informació que rep és dels veïnats. Això sí, ell ja ha presentat les seves al·legacions al projecte actual. El primer proyecto del constructor de la playa de Palma no tenían que tocar esta manzana, tenían solamente que renovar. Y luego al final, no sé cómo, se cambió por demolir toda la manzana. Y lo que hay también es que somos aquí 4 familias que vivimos de este negocio. Entre els establiments que han entrat a la llista, tot i que el pla inicial no s'afectava, hi ha els apartaments Tres Torres, al carrer Trobadors. Hauran d'anar a terra per permetre la creació d'una zona verda. Estem rodeats de jardí, estem en bon estat de funcionament, fem feina tot l'any, tenim una plantilla pràcticament en la seva totalitat fixa i ha estat una sorpresa per nosaltres. Aquest carrer és el que més hotels té en la llista, en concret en té 3. Un d'ells, el Bahia de Palma, va tancar la temporada fa només un mes. El Consorci de la platja de Palma calcula rebre 1 miler d'al·legacions abans que dissabte es tanqui el termini per presentar-ne. De mitjana en rep un centenar cada dia, que seran estudiades i traslladades als ajuntaments de Palma i de Llumajor perquè tinguin més elements a l'hora d'elaborar els seus informes. Els consistoris els hauran de lliurar el pròxim 9 de desembre, tot i que la Comissió Política de Seguiment podria ampliar aquest termini.